Intervención municipal. Dar cuenta de la resolución de la alcaldesa presidenta número 2023-671 de 19 de abril de 2023, por la que se aprueba el plan presupuestario a medio plazo 2023-2025. En aquest cas té la paraula, crec que d'Hacienda endavant, el regidor d'Hisenda, Ricardo. Val. Bueno, aquest pla presupuestari a mitjan plaç 2023-2025 caldria haver-lo aprovat en el mes de març de l'any passat. En aquesta època li van donar prioritat absoluta a la liquidació del pressupost, que, com sabeu, estava afectat per l'atac informàtic, i bueno, pues no es va poder aprovar i entregar en plaç. I ara, durant el mes d'abril, el Ministeri ha obert una altra volta la finestra per a presentar diferents informes. De fet, els que venen darrere també són d'aquesta finestra. I bueno, pues s'ha aprovat en fecha d'abril del 2023 este plan presupuestari del 2023 al 2025. És un... Perdó. Bueno, per fer ràpid, com han tingut avantatges perquè ho han fet un any després de lo que tocava, en l'any 2022, en la columna del 2022, estan els números reals de la liquidació. En la columna del 2023 estan els números reals del pressupost prorrogat. I sí que en el 2024 i 2025 apareixen les estimacions per als pròxims anys. Els ingressos, bueno, pues en el 2024 i 2025 sí que s'ha tingut en compte ja la baixada de l'IBI arrel de la sentència judicial de la requalificació de terrenys del Bergeret, i també s'ha tingut en compte un increment del 2% en la participació de tributs de l'Estat, i també s'ha tingut present els convenis que s'han signat recentment en Piedra Negra i que augmentaven la recaptació si continuen arribant les mateixes tones. Respecte al tema de les despeses, per al 2024 i 2025, per al 2024, que sí que n'hi ha un acord en els funcionaris ja pres, s'ha actualitzat aquest acord, i per al 2025 s'ha augmentat un 2% el tema de gastos de personal. El capítol 2 s'ha respectat la liquidació del 2022 per al 2024 i s'ha incrementat en un 2% per al 2025. I capítol 4 i capítol 7, que són les transferències que donem, s'ha estimat el mateix que fins ara, i el capítol 6 s'ha fet per quadrar. Anar llevant-se i serien 335.000 euros per al 2024 i 168.000 euros per al 2025. Alguna pregunta? Juan Carlos? Segon. Ricardo, has dit de Piedra Negra, i això són els ingressos patrimonials, no? Però encara en el pressupost d'enguany el que fa és reduir-se un 5%. Sí, perquè el pressupost inicial és el prorrogat i és la quantitat que vam aprovar en el 2021. I en canvi, de cara al 24 sí que augmenta un 55%. I això és per el conveni, per el preu de la brossa? Això és per el conveni. O per els quilos que... No, per el conveni no. Els quilos són els mateixos. Per al nou preu. El nou preu. Després m'ha llamat l'atenció també en els gastos corrents, que en el 2022 sí que havien augmentat prou, en el 2022, però en canvi cap al 23 les ha rebaixat un 3,5. Sí, és la mateixa explicació. En el 2022 està la liquidació, és a dir, el que s'ha gastat realment, i en el 2023 està el pressupost inicial, que està prorrogat el 2021 i per això baixa. Claro, però després anem al 24 i puja. Claro, en el 24 ja s'han estimat els gastos reals, ja en muntar de llum, en muntar de tots els gastos estos que... Que estos del 23 no seran així, no? Augmentaran, realment augmentaran. No, exactament, però con lo que demana és l'estimació dels crèdits inicials i tenim un pressupost aprovat, doncs han posat les... I està agarrat del 21. Exactament. I després,
del capítol d'inversions, també veig que, bueno, suposo que de l'any passat sí que n'hi havia les inversions reals, 800.000 euros, i per enguany s'han llevat totes, queden 300.000 euros ahí, 290.000. Sí, perquè el resto ja s'han executat. Al ser un pressupost prorrogat no pots posar inversions noves, són les inversions que n'hi ha en el pressupost i que encara no s'havien executat, que bàsicament ve a ser Camí del Salt. Gràcies, Juan Carlos. Doncs donem per informat aquest punt i passaríem al punt següent.